donar-vos a tots la benvinguda a aquest acte d'homenatge a la Conxita Bru. La Conxita ha tingut una gran i rellevant trajectòria, tant en aquesta casa, i també del punt de vista professional al món del diagnòstic per imatge, amb la creació d'impuls molt fort dintre del CDI. També una gran rellevància amb la seva carrera específicament professional i reconeguda no tan sols aquí sinó arreu, em puc donar a fer, jo que dono bastantes voltes, sent, no? Ara. I a més, per aquesta casa ha tingut també una trajectòria molt important, ha col·laborat i ha estat un factor fonamental amb importants aconteixements que en els últims, diria que 30 anys. És per això que amb aquest acte d'homenatge, que l'hem volgut fer casolà, tot i que hi ha gent de fora i que l'ha conegut durant aquests anys de trajectòria professional, com deia, hem convidat primer el doctor Toni Castells com a director metge de l'hospital perquè faci unes paraules d'introducció, després el president del nostre comitè de delegats mèdics, la Conxita Neu Bacero, el doctor Faust Feu, que també ens recordarà quines han sigut aquestes activitats dintre del que és l'organització de la casa. I després tenim dos testimonis molt personals, que són el del Lluís Bianchi, que ha treballat amb ella també molt temps, i també el Jordi Bruig, en un altre context més clínic, i que també ens il·lustrarà detalls d'aquesta relació. Per acabar, algú dels presents m'ha dit que volia dir algunes paraules, entre ells la Conxita, i també tindrem un petit aperitiu per tots vosaltres. Per tant, sense més dilació, li dono la paraula al director del metge, el Toni Castells, perquè faci aquesta petita introducció. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies avui per acompanyar-nos en aquest acte que creiem tots que serà un acte emotiu i un acte molt merescut per la doctora Bru. Moltes gràcies, Lluís, per convidar-me a dir aquestes paraules, que seran molt breus, però alhora sentides, perquè crec que per qualsevol persona que en un moment determinat ocupa la direcció mèdica pugui assistir i dir unes paraules en un acte de reconeixement a una persona que ha portat tants anys i tan intensos a l'hospital sempre és una satisfacció. En aquest cas, la satisfacció es doble, tant des d'un punt de vista personal. Fa més de 30 anys que ens coneixem amb la Conxita. De fet, va ser de les primeres persones que jo l'any 88 em vaig incorporar, gràcies a en Jordi Bruix, en aquest hospital, abans de fer la residència, que en aquell moment tothom em parlava de la Conxita. La Conxita, la Conxita. I això és, jo crec que és bastant paradigmàtic. No parlaven de la doctora Bru, sinó parlaven de la Conxita Bru, i crec que tots nosaltres, tots els que professionals d'aquesta casa, la sentim i la coneixem d'aquesta manera i diu molt del seu tarannà. Però alhora també crec que és una satisfacció poder-ho fer des d'un punt de vista institucional. I quan dic institucional no ho dic exclusivament pel fet de sigui un homenatge o sigui unes paraules en nom de tota la direcció de l'hospital, en un sentit ampli, sinó perquè crec que puc parlar en nom de tot l'hospital, l'hospital en majúscula, de tots els seus professionals, que són els que fan gran aquesta casa, perquè la Conxita, sens dubte, que és una persona estimada, estimada pels companys i estimada pels malalts. La Conxita jo crec que tots la coneixeu, ara quedarà, semblarà que digui coses molt grosses, però crec que realment ho són, és una persona sumament coherent, és una persona conseqüent amb les seves idees, una gran treballadora, una persona que ja es veuran a les presentacions que ha contribuït amb tota una sèrie de fites que s'han traduït en benefici pels malalts. Per tant, és el que un metge d'aquest hospital o de qualsevol hospital probablement és el màxim que pot aspirar. La Conxita ha passat o ha fet tots els papers de l'AU, que l'altre dia ho repassàvem. Va ser de les primers, o la primera junta del servei d'endoscòpia, del servei de radiodiagnòstic, ha sigut cap de secció d'ecografia, directora del CDI abans de Lluís. Per tant, és una persona que, sens dubte, ha tingut un gran compromís amb l'hospital. Jo crec que la Conxita és una persona sumament institucional, crítica, com crec que totes les persones que en un moment determinat ocupem algun càrrec de responsabilitat en aquest hospital hem de ser.
per lo mateix que deia abans, per la seva conseqüència, per la seva coherència amb les idees, a vegades pot haver sigut una persona, deixeu-m'ho dir així, amb tot el carinyo del món, incòmoda per la direcció de l'hospital, però crec que precisament per això li hem d'estar més agraïts que mai. Per tant, res més, jo només volia agrair a la Conxita tots aquests anys de dedicació a la casa i sobretot desitjar-te el millor per aquesta etapa, aquesta nova etapa que ara comences. Moltes gràcies, Conxita. El doctor Feu ens parlarà de la seva trajectòria. Si em sembla, ens centrem aquí davant. Molt bé, bon dia. En primer lloc, dic que és un honor i un plaer poder participar en aquest homenatge a la Conxita, sobretot amb una persona que ha tingut una trajectòria, com comentava el doctor Castell, tan rellevant aquí a la casa, i agrair al doctor Donoso que m'ha donat aquesta oportunitat com a actual president del comitè de delegats. Pensant en què podíem fer, vaig fer, el primer que se'm va passar pel cap era posar una cosa que el doctor Castells ja ha mencionat, que era aquelles coses que la Conxita va ser la primera dona que aquí a l'hospital a fer. És a dir, va ser la primera presidenta del comitè de delegats mèdics, de l'any 95 al 97, va ser la primera dona que estava d'endoscòpia digestiva, de radiodiagnòstic, i la primera dona directora del centre de diagnòstic per la imatge. Per tant, doncs, va ser la primera en moltes coses. He anat recollint una miqueta quines han sigut els fets més rellevants de la seva, del seu mandat a nivell del comitè de delegats mèdics. Segur que me'n deixaré alguns, segur, però em sembla que aquests eren els més importants i que tenien una certa rellevància. El primer d'ells és la seva participació en implementar un nou sistema, el sistema de promoció professional, l'any 95, que va marcar un fet important en aquest hospital, on es separava amb la categoria professional dels comandaments. Ella va formar part, junt amb altres persones, d'un grup de treball on van definir els trams, la permanència cada un dels trams, el barem per avaluar en els facultatius, i finalment ella mateixa va formar part del comitè de promoció professional, que com sabeu és el comitè que s'encarrega d'avaluar els candidats que es presenten a la promoció. Aquí podeu veure una foto on hi havia membres d'aquest hospital que havien participat junt amb la Conxita a fer aquesta feina de definir tots aquests paràmetres, i després aquí ells mateixos amb una reunió de treball on es veu que estaven clarament esgotats de tanta feina que havien fet. L'altre fet important va ser la seva participació, que probablement s'ho va trobar només de començar com a president del comitè de delegats, va ser l'expedient de regulació d'ocupació que va haver-hi en aquest hospital l'any 95, i que, tal com diuen les actes en aquell moment del comitè de delegats, van reconèixer que la intervenció de doctora Bru va ser realment important dins la negociació d'aquest ERO amb la direcció de l'hospital. Gràcies a això es va limitar el màxim possible el nombre de facultatius afectats, i finalment, amb els números que veieu aquí baix, van ser només 4 els facultatius que van resultar afectats per aquest expedient de regulació d'ocupació, i en aquesta negociació realment la Conxita va tenir una gran rellevància. L'altra va ser la seva participació en la creació del Fons d'Ajuda Humanitària i Desenvolupament, que sabeu tots que consisteix en una aportació econòmica voluntària als facultatius per facilitar activitats d'ajuda humanitària, i que en l'any 94 la doctora Bru, el doctor Ingelmo, el doctor Cararac i el doctor Riba ja van participar, ja van fer un grup de treball per començar a treballar amb això, i sembla ser que inclús abans ja la doctora Bru ja reclamava que hi hagués algun tipus d'ajut, tal com consten a les actes del comitè de delegats. Finalment, el 95 es va fer una enquesta que va ser favorable a la creació d'aquest fons, i es va decidir que hi hauria una aportació econòmica de l'hospital equivalent a les quotes que es recollien. Tot i que això es va decidir fa molts anys, realment no es va acceptar i es va començar a aplicar el 2007, i probablement el 2010 es va fer efectiu aquest pagament, és a dir, que va trigar una miqueta a que l'hospital hi contribuís. La mateixa Conxita va participar d'aquesta activitat d'ajuda humanitària o de formació en altres llocs, i així va anar a Moçambic a fer formació en ecografia i radiologia. Això va ser un acord que va durar des de l'any 96 fins al 2010,
i es van fer cursos intensius de formació ecogràfica en hospitals de Maputo, Nampula, Imbabe i Zambezia, supervisió de centres en funcionament, cursos de formació en radiologia i fins i tot havia participat amb el Tribunal per l'especialitat i la tesi d'un metge que va estar aquí en el nostre hospital, que era el doctor Natane, i que aquí podem veure'ls amb aquestes activitats, aquestes fotos, podem veure la Conxita envoltada dels participants en aquests cursos formatius i a la foto de baix, supervisada per la doctora Pons, van participar en la tesi del doctor Natane, que és el que està a la dreta de la Conxita. Per acabar, altres fets que van també ser rellevants al mandat de la Conxita, que probablement algú me'n deixaré, com deia abans, que és la seva participació en el projecte Prisma, que va portar l'organització de l'hospital amb instituts i centres, el nou reglament del Comitè de Delegats Mèdics, la lluita contra la desigualtat per raó de gènere, l'impulsor del cor del clínic i, evidentment, com ja deia al començament, directora del CDI. Voldria acabar amb la mateixa fotografia aquí posat al començament per dir-li a la Conxita que amb el meu nom i el tot comitè de delegats actual, felicitar-la per tota la feina que ha fet durant tota la seva trajectòria a l'hospital i realment agrair-li sincerament el seu esforç i dedicació en aquest hospital i en la millora de la situació dels seus facultatius. Moltes gràcies, Conxita. Moltes gràcies, Faust. Ja parlarem a dir-te Conxita i prou, doctora Bru. Sembla que serà la norma durant aquesta presentació. Ara tenim el Lluís Bianchi, que ha preparat una presentació per il·lustrar... El doctor Belmonte m'ha ajudat. El doctor Belmonte l'ha ajudat. Una presentació que descriurà bé el que és el detall del dia a dia del CDI en els últims anys. Lluís i Ernest, quan vulgueu. Bon dia o bona tarda a tothom, Primer farem esment a la història, que ja hem parlat una mica, però una mica més detalladament, dos minuts. El que passa és que jo aquí no ho veig, clar, no ho puc veure aquí, perquè no passa. La doctora Bru és una tarragonina de pro, però va estudiar a Barcelona, a la Facultat de Medicina, on va conèixer el seu marit, el Francesc Sancho. I a l'any 72 es va llicenciar... Passa enrere, sisplau, que m'has passat una... El 75 va obtenir els dos títols de medicina interna i d'aparell digestiu. Després va començar el seu interès per la radiologia, per la ecografia sobretot, i va tenir el títol d'especialista en electroradiologia. Posteriorment va obtenir un títol europeu a França, a Montpellier, d'ecografia general. L'any 87 el certificat europeu d'ecografia clínica i es va doctorar a Barcelona l'any 93 amb premi extraordinari l'any 95. Aquest mateix any va obtenir el diploma de postgrau en gestió hospitalària, ja li agradava anar per altres bandes, l'ecografia li agradava, però la gestió també li agradava molt. I últimament va obtenir l'acreditació de recerca de l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. En quant a activitat professional, ja ho hem dit abans, però ella va començar com digestòloga fent endoscòpies amb el doctor Bordes i al cap d'uns quants anys es va assabentar que existia una nova tècnica d'imatge, que era l'ecografia, que era inocua i permetia explorar tot el cos d'una manera inocua, sobretot. I es va interessar per això i va començar a fer unes primeres pràctiques al servei de ginecologia, que en aquest hospital és l'únic que tenia un equip ecogràfic d'aquells antics, ja veureu quines imatges hi havia. Després va començar també a anar a altres països, va anar a França, el doctor Pietri a Marsella, i va veure ecografies en directe, i va començar a fer les primeres experiències a Barcelona de la mare de la doctora Delia García Sureda, que està per aquí, que va ser la primera que va tenir un equip d'ecografia en un gran hospital a Barcelona. Ja l'any 81 la teníem de responsable de l'àrea ecogràfica al servei de radiodiagnòstic, i va aconseguir que es creés una secció, de la qual ella va ser la cap, al principi, i molts anys, a l'any 90. Després ja va volar cap a la gestió, sobretot, va ser presidenta, com hem dit, la primera presidenta dona del comitè de delegats, i després va ser durant 8 anys directora del Centre de Diagnòstic per la Imatge, sent la responsable de l'actual localització i l'aparatatge modern del que disposem ara. Jo us vull parlar d'una petita història d'una passió compartida pels ultrasons. És una història que veureu moltes imatges d'aquestes, de dibuixos, que són del Mario Pagès, que crec que està per aquí, que quan va passar com resident
dintre del nostre servei, de la part d'ecografia, va fer una UCA meravellosa, molt intel·ligent, molt simpàtica, que us recomano que la veieu en detall un altre moment. Aquí ens veieu a dalt de tot la doctora Bru, la doctora Gilabert, cap a la dreta el doctor Nicolau, el doctor Vilana i jo mateix. I eren les seves experiències com resident, ofegat pel gel, que posaven molt gel, tocant els pacients, bueno, és molt divertit. Veureu alguna imatge d'aquestes. Aquestes són les imatges que jo us deia que existien en aquella època, quan ella va començar, eren equips biestables, que només hi havia punts blancs i zones negres, sense ecos. Allò era un gran quis, l'altre era el caparró d'un nen. Però en realitat, quan ella va començar a Barcelona, aquí al Clínic ja, teníem un equip d'aquest estil, un equip amb escala de grisos, que podíem determinar ja les estructures corporals amb molta més definició. Jo vaig començar, em sembla que era l'any 83, de resident, R3, i des del primer moment, quan vaig entrar allà, i després l'any 85, em vaig sentir com aquest dofí. Aquest dofí que estava guiat per la doctora Bru. I vaig saber que dedicaria tota la vida amb ella als ultrasons. I que em guanyaria les garrofes com aquest dofí, amb els ultrasons. Els peixets i el peixet i jo, els dinerons. I que assoliria també la meva part d'incerta glòria que tots els joves volem quan fem una feina de la qual parlen Shakespeare i Joan Sales als seus llibres. Aquell any, precisament l'any 85, ella va fer 36 anys. Era molt jove, molt maca, i teníem de resident el doctor Albert Maroto, de Girona. I amb ell vam pensar que com que 36 són 3 dotzenes, li regalaríem 3 dotzenes de coses, no? Aquí els ous no tenien que sortir primer, però bueno. 3 dotzenes que signifiquen, com que era una noia maca i jove, flors, bombons i després uns ous perquè necessitàvem crear una secció i potenciar-la, llavors no hi havia cap al servei, o, bueno, era una època difícil. Ella no necessitava gaire d'això perquè sempre n'ha tingut molt. A l'any 90 va assolir aquesta fita de tenir una secció pròpia d'ecografia i llavors va anar creixent la cosa. I des del primer moment que van fer coses més senzilles, les litiasis biliars o tumors grossos de fetge, es van començar a implementar moltes tècniques, moltes aplicacions dels ultrasons a les distintes patologies del cos humà, dels malalts, des del Doppler color, els trasplantaments, les puncions, els drenatges. També s'aplicava a altres estructures que no eren l'abdomen, com múscul, com tiroides, com testicle. Totes les àrees que es podia utilitzar l'ultrasó s'utilitzava, fins als contrastos i als tractaments percutanis de tumors hepàtics. I així va ser que, a mesura que anàvem ampliant les activitats, si tens uns pentinats molt sui generis, moltes, però són, és la realitat de l'època. I a mesura que ella anava, o anàvem augmentant l'activitat de les coses i ampliant les indicacions, doncs ella anava contractant o anava sol·licitant a l'hospital que contractés gent. Aquest era jo, per si no us ho sembla, aquest era jo. I a poc a poc va anar creixent el servei i a mesura que feien més coses anàvem contractant més gent. Després va venir el doctor Ramon Vilana, després va venir la doctora Rosa Gilabert, després va venir el Carlos Nicolau, la doctora Ángeles García Criado, la doctora Isabel Núñez, vam obrir un torn de tarda amb el doctor Bargalló i la doctora Bonyesc, i finalment vam tenir també una col·laboració parcial de la doctora Annalisa Berzigotti. És a dir, que ella, el principal que jo vull dir, és que va crear un equip molt cohesionat de gent treballant molt pels nostres malalts. Perdó si m'emociono una mica. Ella no ens va dir només, no ens va ensenyar només fonaments bàsics de la tècnica, ni només de la seva expertesa en puncions i en coses, sinó que ens va ensenyar, sobretot a mi, una sèrie de valors que portava segurament dels seus pares, l'Aureli i la Conxita. I eren generositat, tot el que sabia t'ho ensenyava, esforç, molt treballadora, tots hem sigut molt treballadors, però jo molt, fins a l'últim moment, no acabava mai de baixar l'últim pacient d'urgències la setmana passada i estàvem tots ja amb ganes de menjar, però ella fins a l'últim segon treballant. Vocació de servei, compromís ètic, molt important per ella, esperit crític, sempre és molt crític amb ella mateixa, sentit de responsabilitat i solidaritat amb els altres, cooperació amb els altres.
i ens va ensenyar conceptes com l'ecografia clínica, és a dir, que nosaltres no érem només radiòlegs, fotògrafs, que fèiem imatges inespecífiques, sinó que havíem que lligar tot amb la clínica i l'exploració del pacient per poder fer un diagnòstic acurat i segur. I a més ens va inculcar molt, sobretot l'aprofitament al màxim de la tècnica ecogràfica, treure-li tot el suc possible. Si ens demanaven una ecografia per si el pacient tenia una litiasi biliar, no ens havíem de contactar només a veure la vesícula biliar, sinó teníem que veure, fer una exploració completa de tot el fetge, els ronyons, tot. És a dir, ens va ensenyar l'excel·lència, a més. Òbviament, ella té moltes capacitats. Una de la principal, per tota la gent que l'ha vist, és la docència, té una capacitat docent impressionant, és un polo d'atracció per tota la gent que està al costat seu, però també li ha agradat molt sempre innovar, no es quedava mai contenta, jo m'hagués quedat content fent les coses que feia, maques i boniques, ja les sabia fer, però ella no, tenia que fer alguna cosa nova, sempre tenia que fer una cosa nova, i era bastant estimulant perquè sempre estaves fent coses noves. Investigar, publicar, sempre era un motor, i sobretot també tenia aquesta visió de futur, no mirava només per la setmana que ve o per el mes que ve o per l'any que ve, sinó que estava mirant les necessitats que necessitava de l'àrea de servei, en aquest cas jo parlo només de l'ecografia d'aquella època, pel futur, pels pròxims anys, quantes persones necessitaria, quants equips necessitaria. Sempre amb la premissa, dues premisses principals, que és que el pacient sempre és el primer, i segon, que el treball en equip és fonamental en medicina. I aquí veieu aquesta representació de l'esperit crític. Jo me recordo sempre que quan teníem que fer puncions, sobretot maniobres intervencionistes amb un risc determinat, sempre ens deia que nosaltres érem metges igual que els altres i, per tant, si nosaltres teníem que rebutjar una punció, qualsevol cosa, teníem que parlar amb aquells metges companys i col·laborar amb ells, però fer-los veure que allò tenia molt risc i indultar el toro, no fer-li la biòpsia. El treball en equip és molt important. Ella ens portava com aquesta marona tots així a darrere, sobretot a mi, que era el primer, després els altres ja van volar més sols, però volàvem sols també, ens deixava, quan sabíem una miqueta, ens tirava i apaneu. I sempre ens deia de tota manera que quan tinguéssim aigües turbulentes, ens reméssim tots en el mateix sentit, en la mateixa direcció, per assolir conjuntament els resultats i la joia de la feina en conjunt. Aquí la veieu amb les mans mullades de sang, perquè ella sempre era la primera que es mullava. No ho feia fer els altres, el que ella no feia. La veiem fent una ecografia preoperatòria, un quiròfano, quan abans, ara els cirurgians ja les fan, però en la primera època no. També la veiem aquí baix intentant utilitzar un nou equip de microones amb un fetge, fent la prova abans d'utilitzar-lo amb els pacients per veure que l'efecte era l'esperable. I una cosa molt important també en aquesta situació és que ella escollia molt bé, perquè me'n va escollir a mi, escollia molt bé el personal i a tots els companys, però també escollia molt bé els equips i ens dotava sempre d'un aparatatge el millor que hi hagués al mercat i sempre a l'últim crit i sempre amb l'últim manteniment. I això feia que la feina estigués ben feta. De tal manera que aquest servei, aquesta secció, que era una secció petita, va anar creixent, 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 va créixer tant que es va fer famosa perquè en realitat inclús els hospitals més grans dels altres llocs no tenien tant personal al mateix temps utilitzant l'ultrasó per totes les patologies del cos. Hi havia dos, tres adjunts, però nosaltres teníem per la tarda, per la matí, 5, 7, 8, molta gent. De tal manera que la fama va créixer i van venir gent de tot arreu, sobretot d'Amèrica Llatina, però també d'Àfrica i d'Europa. I aquí veiem, com que no tinc ratolí ni res, a dalt tenim el doctor Álvarez d'Argentina, a la dreta la doctora De Felito d'Argentina, aquí baix la doctora Careddu de Venezuela, altres venezolans, mexicans, de l'Àfrica, i amb molts d'aquests, sobretot aquests tres d'allà, hem mantingut una amistat que ha durat fins ara, perquè som com amics. Clar, el Mario Pagès veia tanta gent i que quan tenia que anar a veure un trasplantament a la sala d'exploració estava ple de gent, però amb ironia deia que això també li obria fronteres idiomàtiques, perquè sempre hi havia molts accents diferents per parlar i per contrastar experiències vitals diferents.
La seva capacitat docent, com us dic, ha sigut proverbial i ha durat fins a l'últim moment, i durarà, perquè encara que no estigui aquí, ensenyarà alguna cosa a algú que tingui al costat. Això és d'unes fotos de fa no gaire, eh? I veieu que quan està ella, que venia els dimecres i els dijous últimament a fer ecografies, ja podies estar fent tu alguna cosa estranya, que la majoria dels residents i de la gent que estava fora estava al voltant seu, com Jesucristo y los niños, eh? Parecido. Sí, sí. Aquí veiem la nostra R1, que està aquí sentadeta, i a l'R4 hi ha residents de València i metges d'Uruguai, són els últims que van venir. A part de treballar molt, que es treballava molt l'ecografia i es continua treballant molt, potser massa, el Mario deia que, a part de tot això, tenies un bon aperitiu cada X temps, perquè com que havien aconseguit crear un equip, no només era un equip de metges, sinó era un equip d'infermeres, de secretàries, de camillers, de tot arreu, i llavors de tota mena de gent. I per tant, aprofitàvem qualsevol oportunitat que teníem, com l'aniversari d'algú, el Sant, o que la Roseta, que era la secretària, es casava amb un mosso d'esquadra, o que es jubilava un altre, per fer una festa. I quan paràvem les ecografies, posàvem la camilla o dos camilles i fèiem el que podíem per celebrar-ho. Eren temps diferents, ara tot ha canviat una mica amb la rapidesa de tot. I no només això, no menjava només això, sinó que quan ella podia, ens enviava a casa seva també, a casa la Masia, i ens acollia a casa seva fent aquestes reunions que són modernes ara de caps de seccions o de com es diu? Això. Pues ella ja ho feia abans, però a casa seva, amb calçotades, amb carn a la brasa, i ho han fet fins a l'últim moment, perquè aquí veieu que ja tinc el cabell blanc, no era al principi, eh? Òbviament aquestes calçotades eren fantàstiques i encara ho són. Veieu aquí al mig el doctor Maroto, dels que us parlava, que va aprofitar per posar-se cabell que no en tenia. La solidaritat de la que ha parlat el doctor Feu, va anar moltes vegades a Moçambic, però ella no només ha sigut solidària amb la gent de fora, sinó amb gent que pateix aquí al nostre país, a la nostra ciutat, i jo en dono fe. Això és el Manisa, però ja ha estat a molts llocs. No parlem molt d'això. Sobretot ensenyava ecografia, perquè l'ecografia és una tècnica que és relativament barata i en els països pobres és superútil per qualsevol patologia. La cooperació que ella tenia cap enfora també la tenia cap endins. Llavors aquí tenim un grup a dalt d'ecografistes a tots els hospitals de Catalunya. Veiem la doctora Sureda, el doctor amb la barba negra, el doctor Martínez Noguera, que eren juntament amb la Conxita els tres pares pioners de l'ecografia a Catalunya i a Espanya, probablement, dintre del radiodiagnòstic. I veieu a sota del doctor Martínez de la Barba hi ha un jovenet moreno, que el doctor Donoso, quan es dedicava a fer ecografies amb el doctor Martínez de Sant Pau. El veieu? Al costat de la Rosa Gilabert. Aquest és el Lluís Donoso. I a més de col·laborar amb la gent de la seva especialitat, també col·laborava dintre de l'hospital amb molts grups d'investigació. El més important, amb el doctor Bruix, aquí el veiem jovenet i primet, a casa del doctor Vilana, fent un sopar, amb el BCLC, del qual ja parlarà ell després, no? Durant aquest temps, amb aquest grup que es va formar, es van organitzar 15 cursos internacionals d'ecografia, de Doppler, d'intervencionisme, de contrastos, i la gràcia d'aquests cursos, als principis sobretot, és que eren cursos que es feien en viu i en directe, és a dir, que venien grups de gent, en grups petits, els deixaven entrar a les sales d'exploració a veure com fèiem les puncions, amb els contrastos, o les nefrostomies, o els tractaments percutanis, els tumors. Els últims anys es va fer d'una manera més relaxada, en videotransmissió en directe. I aquí, com sempre, ho celebràvem amb tot l'equip d'infermeria. Aquí veiem imatges d'altres companys d'aquests que són entranyables, el doctor Álvarez, d'Argentina, la doctora Meloni, de Milà, el doctor Libraghi, de Milà, també, i aquí estàvem a Nadal en presència de les nostres mares. Bueno, el Mario deia, ai, tornaré, tu no tornaràs com R4. Veus que els despedíem sempre per aquí i deia, adeu, adeu, ja tornaràs fet un bon home. A tu ja saps, Conxita, que pots tornar quan vulguis, perquè és casa seva, i quan es vinguis estaràs sempre ben rebuda, quantes més vegades millor. En fi, estem acabant aquesta visió personal
No t'equivoquis que no t'has fet gran. Sempre has estat gran, Conxita. Com a metge, com a investigadora, com a líder, com damunt de tot, ja saps que ets una gran persona. Fixa't, aquí dediquem el nostre carinyo amb la secció d'abdomen, tots els companys. I bueno, aquí fixa't que estàvem molt jovenets i molt macos, fixa't que comunics, no? Però aquí tampoc estem malament, aquí és bastant fa poc. Aquí mira encara els tres mosqueteros colze en colze treballant fa pocs dies. O sigui que fantàstic. I per acabar volia donar-te les gràcies en nom de tota la gent, en nom amb els idiomes, de la gent que ha estat amb tu. Àfrica, Europa, l'estat espanyol, residents de l'Europa de l'Est, Hongria, Romania, Argentina, tot el món i amb el nostre propi idioma. Moltes gràcies, Conxita. Tu has merescut tot. Pots estar contenta. Moltes gràcies, Lluís, per les paraules, per l'emoció. Suposo que la Conxita t'ho agrairà. I has representat molt bé el sentiment que tenim tots en el departament. Ara un altre punt de vista, que és el del Jordi Bruix, que ens il·lustrarà totes les contribucions que la Conxita ha fet en un dels grups més importants i més rellevants d'aquesta casa, del punt de vista clínic, de recerca i de projecció internacional. Jordi. Gràcies. Jo vull també donar les gràcies per participar d'aquest homenatge a la Conxita, que és totalment merescut. És una persona que, com han dit, ha estat sempre a l'hospital, per això hi ha la foto aquí de l'hospital, perquè pràcticament la seva vida és pràcticament indestriable de la feina feta a l'hospital. Jo, abans de començar, jo no posaré música, però jo tinc uns conflictes d'interès en fer aquesta presentació, que són obvis. La Conxita, jo la vaig conèixer quan jo era un resident de tercer curs, pràcticament, de manera que vaig veure com una senyora, davant allà, però sempre amb un tracte simple i franc, i em va ensenyar moltes coses. Quan després vaig passar per endoscòpies, feien sessions abans del servei de fetge, el dissabte al dematí, i durant tots aquests anys que hem compartit, m'ha donat suport a la feina quan hi havia dificultats, i això és una cosa que sempre s'agraeix, perquè quan hi ha dificultats sempre estàs sol. I la vida en general, no entraré en detalls de la vida en general, però m'ha donat consells a determinats moments que van ser cabdals per reorientar determinades coses. Hem tingut amistat, perquè ens hem anat parlant, hi ha fotos fetes que no presentaré, però parlant diferents tranquil·litats, sessions, passadissos, congressos, i lògicament hi ha un conflicte d'interès meu, perquè tots dos vam organitzar el càncer de fetge, el que ara és una unitat d'oncologia hepàtica i que es coneix com el BCLC. I això no és el resultat de la casualitat, sinó que és de posar en faixa una sèrie de compromisos, voluntat, visió i dedicació. I això és l'únic que s'ha dit de la Conxita. O sigui, les seves característiques es resumeixen aquí, en una capacitat de treball, no cal repetir-ho, es dedica als malalts, propis i aliens, li rebenta que les coses no es facin bé i que la gent sigui incompetent ni que no s'hi dediqui i que passin de les coses. És una persona honesta. La seva crítica i curiositat és incansable, tant a la vida professional com a la vida privada, tota l'observació crítica i recollir, pensar, veure per què passen les coses. Ja s'ha dit que és una persona generosa en compartir coses, transmetre-les, ajudar. Hi ha una cosa que ella sempre ha donat i que la defineix com aquest perfil de marona, no? Perquè ella sempre ha tingut la voluntat d'acollir i protegir la gent, i quan tens algun problema o algú ha tingut algun problema, ella sempre mira de contribuir en que la gent es trobi cuidada, estimada, i que no hi hagi desastres. I això jo crec que és un perfil humà que demostra el que la gent hauria de fer com fa de metge, i fa de metge en un hospital acadèmic, en què es fan coses, es treballa pels malalts, es posen en marxa coses i es transmeten coneixements. Jo no explicaré l'hospital, jo vaig entrar a patologia, i la Conxita ha tingut un impacte brutal amb la pràctica de la hepatologia i l'atenció als malalts del fetge, independentment del càncer, que també, però tot això és un projecte d'anys. Com he dit abans, el que es deia la unitat d'hepatologia
era un conjunt de gent que podia estar a diferents serveis i que cada un anava fent. Inicialment, la Conxita, això és l'any 73, tenia aquest tipus de coequipiers. Aquesta és la Conxita, aquest és el Pere Mas, aquí hi ha un senyor que és com el Jaume Bosch, però segur que no és ell. No? I tenia altres també aquí, els pentinats que ha dit el Lluís Bianchi també són remarcables, no cal dir res, però les èpoques són les que són. Aquest és el Toni Bertran i aquest és el Toni Mas, que també fa poc es va jubilar, i aquest d'aquí és un senyor que es coneixia com el Chati, que és el Díaz, que va després marxar cap a Cádiz. I sempre hi havia una certa beguda i una mica de tabaco per tot arreu. Com ja s'ha dit, va aconseguir la plaça d'adjunt d'endoscòpia, va treballar amb el Bordes, i jo allà és on te la vaig conèixer més intensament, perquè feia endoscòpies, et solucionava els problemes, es barallava amb el Josep Maria Bordes, era un ambient crític i potent, com ha dit el Toni Castells, però sempre anava a fi de bé. I on hi ha hagut un gran impacte, no tan sols amb l'endoscòpia, i mirar verius i cremar verius i d'això, l'impacte a l'hospital i el fetge ha canviat radicalment gràcies a el que va fer la Conxita implantant l'ecografia. Hi ha una cosa que els més jovenets no deveu saber ni què és, que està mort del tot, que la colecistografia oral i el biligrafin perfus, que es feien servir per diagnosticar icterícies i mals de panxa i colestasis. Provocava que els malalts fossin operats sense tenir res i els que tenien alguna cosa no eren operats. És molt simple. Per exemple, els cirròtics no captaven la colecistografia oral, es veia una vesícula exclosa, s'operaven, llavors eren cirròtics, es descompensaven i es morien. Era molt pràctic. Va introduir biòpsies guiades per ecografia, es feien biòpsies a cegues, podies punxar el fetge si eres hàbil o tenies sort, però també podies punxar la bufeta de la fel, alguna arteriola, i això donava una sèrie de complicacions que van desaparèixer, igual que el dolor, fent les guiades per imatge. Això també va ser una cosa que es va tenir que imposar, perquè sempre que vols canviar el que es fa, sempre hi ha unes resistències del sistema. No? Hi ha una cosa encara més simple, que tampoc ningú deu recordar, que és el signe de l'onada, que era una cosa que es feia per saber si hi havia citis a la panxa, no? Llavors anaven allà, una cosa completament també falaç, perquè no sabia per res, però en un moment donat vam poder saber si hi havia líquid a la panxa amb ecografia, i això va millorar l'assistència cítica i tot el grup de la funció renal. Amb el Jaume Bosch, que ha sortit abans a la foto, i que van anar creixent junts, i que el Jaume s'ha jubilat ara, aquest setembre passat, van fer tot tipus d'intervencions, dobles a les venes portes, mirar resistències vasculars, això també va impactar amb el trasplantament, o sigui, ha sigut una persona que ha afectat qualsevol dels procediments assistencials de la patologia, i òbviament amb el tumor de fetge això ja ha sigut impressionant, perquè abans els tumors es diagnosticaven no per palpació, eren molt grossos, i possiblement es confirmaven per necro. Quan ja vam començar, heu de pensar que la meitat dels malalts es diagnosticaven post-mortem, perquè no donava temps ni fer-los una biòpsia, que ja eren descansant. La involucració feia que estigués inserida a tot tipus d'equips. Aquí és l'equip d'hemodinàmica, l'any 83, aquí el Joan Carles García Pagant, aquest és un senyor que sembla molt a mi, la Conxita, el Cato Mastai, el Navassa, aquí el Rodés. El Rodés sempre exercia de padrino, i entre el Rodés i la Conxita hi havia sempre una amistat, un carinyo, i això es va allargar fins a la mort d'en Joan, però sempre va contribuir a que el que volgués fer algú ho fes, tirés endavant i li donava suport. I la frase sempre és la mateixa: si guanyes, hem guanyat, i si perds, has perdut. Aquí tenim el Laci, quan encara no tenia el cabell blanc, i una sèrie de gent que anaven fent catèters i coses així. Aquesta és la foto emblemàtica de lo que era l'hepatologia, el servei d'hepatologia. Es feien reunions i festes i tot tipus de coses en un pis que era el 2A, que no és res més que la quarta planta, però ens deia el 2A, hi havia uns despatxos infectes. Al Rodés tenia un cuchitril, del qual l'alardejava perquè deia jo no vull res per mi, i aconseguia coses. I aquí feien festes, i aquí veieu l'Albert Parés, aquest és el Sánchez Tàpies, aquí emergeix el Terès, i aquesta tens la Conxita feliç i contenta quan ja començàvem a plantejar-nos si ens dedicàvem al càncer de fetge o ens donàvem a la fuga. De fet, la Conxita va tenir ofertes per anar-se a un altre hospital, no sé si ho sap gaire gent, i li vaig dir que per mi sabia greu, perquè si marxava em divertiria menys, però que si li anava bé me n'alegraria. I es va quedar. No va ser per això, però va ser una bona decisió. I amb aquest senyor també sóc jo, amb un aspecte curiós. Va ser quan em van contractar, què fem, vam decidir que potser sí que poséssim en marxa coses amb càncer de fetge, que no hi havia ningú que fes res, una àrea ideal per créixer. Aquesta és una foto en un míting de l'Associació de Fetge Espanyola, a la Corunya, una altra vegada al Navassa, aquest era el Cato Mastai, sempre anàvem més o menys els mateixos, la Conxita,
Desafiantes Jarres, i el Jordi Brugim un traje pràcticament de palmero, i aquest és el Miquel Torres. Però aquí nosaltres teníem la visió de que el món era nostre, que no hi havia límits i que podíem fer el que ens donés la gana, que no teníem por de res. I això és el que ens va posar a mirar el càncer de fetge. I de fet, vam veure que el càncer de fetge existia. Es negava, que deien, ui, aquí no val la pena, es pot detectar i diagnosticar, i vam dir, bueno, s'han de biopsiar, s'han de diagnosticar, qui ho farà? Qui mirarà les funcions aspiratives? I vam agafar el Soler, el vam engatussar, i vam dir, vine, que miraràs funcions, i s'ho va creure, i ens vam dedicar a fer coses. Ja sabíem que la fetoproteïna no servia per res, feia una cosa que es diu gammagrafies, si algú no sap el que són, ja els explicarem, i vam demostrar que realment el càncer existia i que es podia detectar. Vam demostrar que el 5% de cirròtics tenien càncer, que el 15% dels que s'anaven per virus tenien càncer i que encara era més alt en malalts que estaven descompensats greus. I que es podien diagnosticar i es podien fer tractaments. No obstant, el pensament oficial, i això va durar bastants anys, era no cal ni buscar ni diagnosticar, no hi ha tractament i us voy a cerrar el càncer. I això va durar bastant temps. No ho vam aconseguir i vam fer tot tipus de coses per tal de demostrar que això era una àrea prioritària i la Conxita, com he dit abans, va ser clau perquè no ens fallessin els nervis. Organització i disciplina és una de les coses que hem fet i vam connectar amb el Josep Bisbal, el cel sigui, i va decidir que el cirurgià de referència seria el Josep Fuster. I vam dir, bueno, hem d'aprendre com operen els japonesos perquè els operen millor, i la Conxita ja tenia amistat amb el Makuchi, el Masatoshi, que era un senyor que feia ecografies preoperatòries, i va ser la persona que va dir, cap allà. O sigui, una cosa que sembla que fos casual i que ho haguessin decidit a les altures, ho va decidir de la Conxita, vam fer estadístiques, vam dir cap allà, i ens va acceptar, i això va néixer, diguem-ne, l'amistat i la responsabilitat del Fuster amb tot el que és la cirurgia hepàtica de qualitat. Aquí estem aprenent tècniques japoneses, com es va ser molt rentable, només va ser això els diumenges, i bé, va resultar en una relació amb els japonesos que ens van permetre mantenir unes certes activitats comuns, i això és un sopar quan l'Oliver era encara el primer local, aquí tenim a la Conxita, aquí hi ha el Makuchi amagat, era un senyor més aviat escuchimissat, el Kojiro, l'Okita, un altre senyor que sembla a mi, i el Josep Visa, i aquí al redest, sempre vigilant que tot anés sota control. I aquest del caparró és el Josep Fuster. La Conxita vam començar a fer cremar alcohol, recordem perfectament el nom i què vam fer amb el primer malalt que vam fer, després vam fer radiofreqüència, després va la microones, o sigui, una màquina de crear iniciatives i problemes, i vam fer relacions, una de les lògiques de les fotos, amb el Tito Libragui, que també li té un carinyo, es va jubilar fa temps, m'ha de donar records per mail, i amb la Franca Meloni, i la Conxita tenia amistat i ens coneixien amb un senyor que es diu Evara, que és de Xiva, i que té exactament la mateixa edat que ella. I aquí tenim a la Franca Meloni amb una de les calçotades dels roders, amb un bevero, no es nota massa que és un bevero, un pitet, però és una persona amb la qual la Conxita sempre ha tingut una gran relació amb el tema de les ablacions. Després teníem que fer tractaments endotelials. En aquella època a l'hospital no hi havia arteriografia, ara semblaria insòlid. Els malalts s'enviaven a fer arterios a la clínica Sant Josep o la clínica Platón o qualsevol lloc, i la Conxita una vegada més va identificar amb qui ens podíem entendre, qui podem embolicar, el Montanyà, que estava a la Platón, i llavors vam aconseguir que l'hospital pagués anar a fer arteriografies i quimioembolitzacions a la Platón. Jo anava a la Platón a fer de palmero, sense el traje aquell, però en realitat va permetre que després el Montanyà ja volgués incorporar-se aquí a l'hospital, de manera que això va ser també feina de la Conxita. Aquesta és una foto emblemàtica que l'utilitzem per diverses maneres. Ens pugem un cavall i seguim galopant, o fem a galopar hasta enterrar-los en el mar. I la Conxita, va, com ja s'ha dit, va passar a ser directora del CDI i gestió, però va mantenir el d'ensenyar, transmetre, confiar. Aquí tenim la foto aquesta quan vam fer un aniversari del grup de càncer de fetge amb el Lluís i el Ramon, que no estan pas massa grans. I de fet el que hem aconseguit, i la Conxita ha sigut sempre una persona marona i que ha fet que tothom es trobés tranquil i ha temperat conflictes o dissensions entre la gent, seguim fent fotos, i aquí es veu una foto que he trobat entranyable, perquè a part de que la Núria Pérez s'està tronxant, ens estem enfotent jo no sé ben bé què, entre la Loreto, el Josep Maria Llobet, la Conxita mirant del sol, vull dir, aquest és l'ambient que s'ha viscut durant tots aquests anys i que bàsicament és responsabilitat de la Conxita. Va fer una festa de celebració de 60 anys i aquesta foto reflecteix no tan sols que hi havia les roses, el rodés vigilant com sempre,
sinó que jo adquirí tot un perfil diferent de metges, infermeres, tècnics, suport administratiu, de manera que la Conxita podia posar en comú una sèrie de gent. I aquí no es veu massa bé, però es veu que inclús té instints humans, de manera que té agafada per la maneta en el seu marit. Aquesta és l'última foto de la temporada en què la Conxita ha estat en actiu, i com veieu, doncs fem prou patxoca, el grup ha crescut molt i la Conxita seguia estant al centre, allò marcant disciplina, i aquesta és una foto que jo crec que retindrem pels propers anys. No hem canviat tant, jo crec que estem pràcticament igual, ens seguim fent unes risses i fotos com les que ens fan per diferents llocs, i jo crec que el resum és que has de tenir un orgull de tot el que has fet amb nosaltres, i a la vegada nosaltres hem de tenir un orgull d'haver treballat amb tu i que he compartit tots aquests anys, des dels coequipiers fins a l'actualitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Hi havia algú més que volia dir unes paraules a la Conxita, en aquest cas la Carmen Ayuso. Carmen, sisplau. Bon dia. Hola a todos, hola Conxita. No sé qué tal me va a salir esto porque no esté improvisado. Yo quería referirme a una época que nosotros, que no ha salido aquí, que es una época muy inicial. Yo entré de R1 en el 80 y entonces empezabas tú, yo entré en un servicio que era puramente clásico, ¿no? Donde los radiólogos estaban en el sótano haciendo sus informes y se hacían sus sesiones entre ellos mismos y los clínicos pues estaban en la sala y esto era otra cosa. Entonces ella empezó a venir por allí, ¿y tú qué quieres hacer? Y, claro, un poco, ¿verdad? No, no, yo hacer ecografías, ¿por qué dices? Bueno, total, que yo enseguida me sumé a buscar, y yo recuerdo de haber ido algunas veces a Médica A, que entonces era Médica A, preguntando, ella preguntaba si tenían ingresado algún enfermo itérico para llevarlo a gine, ¿verdad? Y entonces por la tarde nos quedábamos un rato y hacíamos las ecografías aquellas con aquel aparato, el pedal, ¿no? Las cosas para ver las vías biliares dilatadas, y allí pues íbamos hablando pues de los pacientes, de la clínica. Allí aprendí yo la radiología clínica, que en ese momento estaba como en auge, pero que aquí no había llegado, y la verdad es que tanto yo tuve la suerte de aprender con ella como muchos de los que residentes que hoy día pues estamos aquí, ex residentes que estuvimos aprendiendo con ella y aprendimos el trabajo práctico, clínico, pensando en el paciente y la honestidad en el trabajo que ella pues nos enseñó, ese estilo que yo creo que hemos tenido y hemos procurado desarrollar muchos de nosotros. Y hablábamos, ya digo, de la clínica de los pacientes y de cualquier cosa que venía a mano porque pues en eso estábamos, ¿no? Y allí nos pasábamos horas. Y poco a poco pues empezamos a, ella ya pues la contrataron, ya los residentes, las rotaciones, yo incluso al terminar la residencia estuve con ella unos meses trabajando antes de pasar al TAC. Y entonces pues la verdad es que yo también quería recordar que ella fue pionera en una forma de pensar que luego se ha visto que realmente era muy moderna hoy día, ¿no? Porque yo recuerdo que estábamos allí haciendo ecografías en el único sitio que había, en un dispensario allí, ¿verdad?, en el sótano. Y entonces un día a la semana, cada día de la semana, venía un clínico a hacer ecografías, a aprender ecografías. Bueno, no sé si aprendían mucho, pero venían y estaban un rato y bueno, pues la verdad es que, y le decíamos, no, Conxita, que no, que nosotros los radiólogos, porque esto empezó dentro de rayos, ¿verdad? Y tú, que no, que si lo han de hacer, mejor que lo sepan hacer y qué tal. Y en ese momento, fíjate tú cómo estamos hoy, ¿no? O sea, que esto es un avance de 35 años, digamos, en la forma de pensar. La cuestión es que aquel tiempo fue muy bueno, porque he de decir que al empezar a hacer ecografías la cosa es difícil, ¿eh? Porque uno nunca ha visto aquellas imágenes y uno se pone, no ve nada, y entonces uno busca la vesícula y no aparece. Y entonces alguien te dice, pon aquí el transductor, cachis, lo pones y sale, pero ¿qué es esto, no? Y te llegas a pensar que tú no has nacido para eso y tú no tienes esas habilidades, te se lo dices, mira, debe haber gente que no, que para esto no sirve, y yo debo ser, porque yo ya llevo y no veo. No, o sea que ella siempre ha transmitido una confianza en la gente que ha estado trabajando con ella, y la verdad es que esto es muy de agradecer, ¿no? Porque a veces
no, no, es que tú no lo haces bien, no, no, esto, aunque realmente el inicio no era muy allá, pero esto es así y es, y es muy de agradecer. Y bueno, yo la verdad es que he tenido la suerte de trabajar contigo muchísimo tiempo, de poder hacer pensamientos, de poder pensar en conjunto de cómo queríamos que se desarrollara nuestro servicio, nuestro hábitat inicialmente, y hasta habíamos hecho algunos diseños, incluso fuera de horas. Y llevamos trabajando en el mismo servicio 30 y tantos años, ¿verdad? Y claro, en todos estos años se forja una amistad. La amistad, también dentro de la amistad, una de las características es la confianza para poder decir las cosas que te gustan o que no te gustan, y en algunos momentos pues hemos tenido desavenencias de que a mí me gusta y que a mí no me gusta y que yo creo esto y yo creo lo otro, que yo creo que esto forma parte todo pues del día a día y de lo que al final termina fraguando pues una amistad y, un compañerismo. Ha sido un gusto y un placer poder trabajar contigo desde el inicio y hasta el final en esta sección de abdomen que tenemos ahora. Ahora las cosas son muy diferentes, quizás esa iniciativa tuya de 1980 no sé si hubiera sido posible en un mundo tan estructurado como tenemos hoy. Antes pues era de otra manera, pero bueno, ahora también estamos juntos, procuramos ayudarnos en la medida de lo posible, y tú has colaborado mucho en todo eso. Yo quería darte pues las gracias Y que sepas que el orgullo que sentimos por haber trabajado contigo y porque nos hayas enseñado este estilo de trabajo que hoy día tenemos todos los radiólogos. Muchas gracias, Conchita. Gracias, Carmen. Conchita, volies dir unes paraules també, oi? De tots els membres del departament. Un petit present perquè te'n recordis de nosaltres. Me'n recordaré, de tota manera. Sí, ho sé, ho sé. Que te'n recordis de nosaltres, ja molt apreci, molta estimació, com pots veure, que es palpen tots nosaltres. Moltes gràcies per tot, Conchita. Gràcies. Endavant, gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots, amics, perquè si no, no hauríeu vingut. I el primer serà donar-vos les gràcies. Donar les gràcies a totes les persones que han fet que jo acabi sent qui sóc i que hagi treballat com he treballat. Evidentment, els pares em van ensenyar a treballar a gust. Era una petita empresa familiar a casa meva, no? Eren professors, però jo ajudava amb el que podia. I aquest sentit de disfrutar en el grup treballant, jo crec que el tinc des que era una criatura. I sempre m'he sentit molt a gust quan he treballat amb gent, amb objectius comuns, per fer les coses bé. I llavors això, bueno, doncs com que ho portes, ho intentes transmetre en els que tens al costat, no? Jo tinc d'agrair a la família que han vingut avui, dels que han pogut venir, que m'han suportat amb les meves depressions i les meves eufòries, que tot n'hi ha hagut, i amb els companys de feina, que també m'han suportat quan he estat trista i quan he tingut ganes de treballar com una boja, que els destirotava tots perquè tot em semblava poc i encara havíem de fer més. I els hi agraeixo molt. Jo hi vaig aprendre moltes coses i algunes coses m'han quedat gravades. Quan era estudiant un dia, que estava a la mèdica A, i li dic al doctor Terés, el de la 15-2 o el de la 11-2, i em diu, com es diu aquell senyor? I ell em va ensenyar que els pacients tenen nom i cognom, i això no ho he oblidat mai, que són persones que estan en una situació de debilitat, veig que són pacients, i que hem de ser sensibles en aquests pacients. Jo he estat sempre agraïda al doctor Rodés, perquè el primer dia que vaig presentar una cosa a la sessió de fetge, quan vaig acabar, molt entusiasmada amb el meu treball d'investigació, em va dir, no entenc res. I em va dir, mira, demà, al matí, que era dissabte, el doctor Bruguera t'ajudarà a muntar aquesta xerrada, i vaig aprendre com es tenia de fer. Gràcies, Miquel. Coses d'aquestes hi ha hagut tantes, els inputs han sigut tants. Em vaig criar en un ambient d'un treball, d'un intent de millorar. Quan jo era estudiant, la gent portava un paper a la butxaca, deia, si em passa alguna cosa, no aneu al clínic. I en canvi vaig tenir la sort d'entrar en una època que tota la gent que estava a l'hospital és perquè crèiem en la medicina hospitalària. Els d'abans havien fet molta privada. Nosaltres ja volíem fer un gran hospital,
i tothom hi posava el millor d'ell mateix. I vaig tenir una sort de trobar tot aquest grup, que em va ensenyar moltíssim, que em va ensenyar a treballar, que em va ensenyar a estar il·lusionada, que no m'importava dormir a feina a casa i treballar a casa. Vaig tenir l'habilitat de descobrir que el Jordi Bruix buscava tema quan jo trobava hepatomes, i vaig dir, Jordi, que això què en farem d'aquests hepatomes? I el Jordi va caure i vam començar amb els hepatomes, i tot això són quasi casualitats, però són coses que passen a la vida, i que si quan et passen aquestes coses, si tens il·lusió per fer-les, es tiren endavant. Jo he tingut la sort d'estar a l'època dels Joans, el Joan Grau i el Joan Rodés. Va ser una època fantàstica. El doctor Grau, que és aquí, doctor en enginyeria, que mai li he sentit dir una paraula incorrecta de medicina, que té molt de mèrit això, ha estat un gerent d'aquesta casa que quan hi havia problemes econòmics, n'hi ha hagut sempre, em desvio, quan la primera vaga que vam fer era perquè no hi havia material, material de xeringues, val? No hi havia material a l'hospital, havien d'anar a Madrid a veure si els donaven diners. Doncs no n'hi ha hagut mai de diners a l'hospital. El senyor Grau, quan li explicaves una cosa i deies això, els malalts es beneficien amb això, amb això, amb això, jo me'n recordo molt bé una resposta d'un dia que em diu, doctora Bru, no tenim els diners, però els buscarem i ho farem. Val? Era la resposta, l'estímul que rebies. I després això de que hi haguessin els dos Joans era fantàstic, perquè si comencies a l'un o a l'altre, ja està, perquè entre ells ho parlaven i ho acabaves tirant endavant. O sigui, va ser una època que jo reconec que vaig tenir molta sort. I el doctor Setoany, que és el que em va fer cap de secció, d'ECOS, que va entendre que allò havia de ser una secció. I el doctor Rodés, que va ser un líder nat, que ens va ensenyar el treball de grup, i això va ser molt important per tots nosaltres. I els companys de la direcció, la Clara, el David, la Imma, que està per aquí, la Maribel, tota la gent que vam estar en aquell grup, que va ser una època molt dura, treballar amb la gestió, que jo m'havia preparat per ser metge, però l'oportunitat de reorganitzar un servei, l'oportunitat de donar un protagonisme als metges que no teníem, que se'ns considerava retratistes, i que jo vaig esforçar-me en que estéssim en tots els comitès i que es reconeguessin com a metges que ens dedicàvem a la imatge, doncs a mi em sembla que allò va ser una època molt, molt maca, molt productiva. Van ser 8 anys molt durs, molt durs, vaig passar moltes hores a l'hospital, però no n'estic descontenta, van ser 8 anys importants. Per cert, gràcies d'Èlia Sureda, perquè ara és que ara que et veig i t'havia deixat que ets del començament, perquè em vas deixar venir a veure ecografies a l'època que eres la primera que em feia a Barcelona i que venia a la Delfos a veure ecografies, me'n recordo perfecte, i moltes gràcies. Només puc estar agraïda a tots vosaltres per la vostra amistat, per la... no ho sé, vull dir, és que no us he de dir res més. Potser només em queda dir-vos la meva idea del que és un hospital, que és, un hospital és una gran orquestra. I les orquestres, els violins sempre llueixen més, o el piano, no? Hi ha pocs concerts per fagot, però si el fagot desafina també es nota, i si el que toca el triangulet ho fa malament destemps, destrossa la primera de Mahler, vull dir que no. Tots formem part d'una gran orquestra i cada un en el nostre lloc hauríem de ser virtuosos en la nostra feina. Després sí que és cert que el director crea un ritme, però si els que treballen dins no són bons i posen el màxim, no sona bé. Jo confio que en el futur, quan sigui malaltona i vingui a l'hospital, l'orquestra segueixi sonant molt bé. Perdoneu, feu, gràcies, amb tu vam compartir els primers tips i va ser també una situació estressant però fantàstica. I res més, gràcies a tots per venir i gràcies, ja està.